Lo prometido es deuda, com solen dir. Ja estic aquí, ja estic al Teatre Museu Dalí de Figueres i avui parlarem del pa. Què és el pa per Dalí? Dalí no va passar la fase d'oralitat, com li va dir el seu psicoanalista, de manera que a Dalí tot el que veia, tot el que desitjava, li passava per la mandíbula, es pensava que s'ho menjava. Per tant, el menjar és un aspecte molt important en l'obra de Dalí. Per exemple, pinta a Gala amb unes costelles perquè té ganes de devorar a Gala. Per tant, el pa com a menjar, el pa com un element místic, com un element religiós, i també el pa del contrast entre dur i tou. Dur per fora, tou per dins, com els ous que veieu allà dalt, que també són durs per fora i tous per dins. Però l'ou en Dalí té moltes altres simbologies, com per exemple l'origen del món, com per exemple l'ou que va posar Leda, que va posar dos ous, un amb Càstor i Pòl·lux i l'altre amb Helena i Clitemnestra, amb dos germans que eren mortal i immortal. Doncs ell es creu que naixerà d'un ou de Leda juntament amb el seu germà mort, que com ja sabeu, això el va afectar molt i el va traumatitzar molt. Per tant, l'ou és un altre dels elements importantíssims en Dalí. Cada mes tenia records intrauterins. Ell es pensava que recordava quan estava en el ventre de la seva mare. I per acabar, veieu que hi ha esferes. No només ous, sinó que hi ha esfera. L'esfera, totes les formes geomètriques, sobretot les platòniques, són molt importants per Dalí, que és un gran expert en matemàtiques i en geometria. L'esfera des de sempre ha estat la forma perfecta, l'esfera des de sempre ha estat, per això, com la cúpula, la forma perfecta que no té ni principi ni final, que la tallis per on la tallis passant pel centre, sempre obtens dos meitats iguals. Per tant, l'esfera és el símbol de Déu. I Déu està, en el fons, en el centre de la mentalitat de Dalí, aquí, en el Teatre Museu de Figueres. Podria dir moltes coses més, però no tenim temps. Lo prometido es deuda i ja he acabat amb la simbologia daliniana.